Tener un hijo autista pues te cambia la vida, porque lo primero cuando te dicen que tu hijo es autista no sabes por dónde cogerlo, crees que has hecho algo mal, que en el embarazo hice algo mal, que no me he cuidado lo suficiente, piensas mil cosas. Quan comencen a caminar a l'any, els nens és l'època també que comencen a parlar. I moltes vegades els pares, la primera, diríem, crit d'alerta era que el seu fill no parla. Són molt tranquils, que ploren molt poc, que demanen molt poc, que s'adapten poc en els braços de la mare. És que no hi ha interrelació amb l'adult, que no somriuen de manera comunicativa, que quan la mare, per exemple, s'atansa, agafar-lo no fa conductes anticipatòries d'aixecar els braços. L'autisme és un trastorn del neurodesenvolupament que afecta sobretot a el que són les relacions interpersonals, a les relacions afectives. És a dir, el que caracteritza l'autisme és un dèficit d'empatia, d'aquesta capacitat que tenen les persones per entendre els altres, per atribuir-li un estat mental, una vida mental pròpia, diferent de la d'ell, i que provoca dificultats per establir els primers vincles afectius i també per establir la comunicació. És a dir, l'autisme, a part d'aquest trastorn d'empatia i molt relacionat amb ell, és un trastorn que provoca moltes alteracions de la comunicació, del llenguatge, tant verbal com no verbal. És a dir, les persones amb autisme tenen dificultat per entendre el llenguatge verbal, per entendre el llenguatge mímic, gestual i per expressar-lo també adequadament. Hi ha molts tipus d'autismes i hi ha molts graus d'afectació diferents. Vull dir que diem que hi ha tants autismes com nens autistes hi ha, no? Perquè la nostra manera de treballar és fixar-nos en les persones i no tant en els diagnòstics, diguéssim. Però perquè us feu una idea, doncs pot haver-hi nanos molt encapsulats, molt tancadets, molt aïllats, molt desconnectats del món, no? Que no busquen la relació, que no es comuniquen, i altres nanos que no estan tan afectats i que sí que tenen un llenguatge, encara que sigui repetitiu o ecolàlic, però que tenen realment moltes dificultats de relacionar-se perquè també la qüestió simbòlica està afectada. Only one that matters. The other ones are longer and longer. Víctor es muy simpático, muy alegre, muy activo, le gustan mucho los animales, la naturaleza, y tiene autismo. Entonces, como todos los niños que tienen autismo, necesita una serie de pautas que le ayuden en su vida diaria. Necesita que esté todo muy organizado, que se antepongan todas las cosas que van a pasar, lo que va a comer, la ropa que se va a poner o dónde vamos a ir. Uy, la Mericheta contenta. ¿A qué? Lo cambio por amarillo. Uno. Quan va arribar amb 4 anyets se li va diagnosticar un autisme, però és un nen que ha anat evolucionant, que ha anat adquirint moltes habilitats, llavors d'alguna manera li podríem dir que és un postautista. O sigui, segueix tenint coses, dificultats a l'hora de la relació, per exemple, és un nen que li agrada molt estar en solitari, tot i que accepta que els altres nens se li apropin, llavors ell pot parlar.
però ell tenir la iniciativa d'apropar-se a un altre nen, de per què no vamos a jugar a no sé què, això no ho té. Vaig arribar a l'escola Carrilet quan tenia 4 anys. 4 anys, esto está mal, ¿verdad? Sí? Bueno, lo tenemos que arreglar. ¿Qué més? La meva primera mestra va ser la Mònica i els meus companys eren Xavi, Vicente, Emília, Manel. A mi m'agradava molt el Xavi Otòlic. Havia moltes coses que em feia por. El metge, tallar el cabell, però a la classe jugaven perquè no tingués tanta por. ¿Lo veus? Ahora, por ejemplo, el Víctor cuando era chiquitito tenía mucho miedo. Y ahora... Degut a les seves característiques, l'autisme provoca efectes molt negatius en l'entorn, és a dir, a la família, per exemple. Provoca molt estrès. I per què? Home, doncs perquè els pares moltes vegades es troben primer amb un fill que no saben, veuen que té, diríem, o que el seu desenvolupament presenta alteracions, però no saben exactament què té. Pot ser que trigui el diagnòstic. I és un nano que desconcerta, perquè per un cantó pot ser molt intel·ligent en certes coses, però en canvi pot tenir moltes limitacions. Víctor no señalaba, no lloraba, cuando se daba un golpe chillaba, después era capaz de... Vivíamos en un piso en un segundo y no te contestaba ni te decía nada, ni te miraba la cara ni a los ojos, pero oía a su padre que metía la llave en el portal y salía a abrirle la puerta. Oía el sonido del vídeo, yo qué sé, oía un vídeo y sabía dónde estaba. No sabía hablar ni cosas básicas, pero sabía configurar la televisión y el vídeo con un mando, con 2 años, para que se viera la película. Cosas que dices, no puede ser, aquí hay algo. D'entrada és un cop molt dur, és un diagnòstic duríssim que costa molt, a vegades no es pot ni acceptar de tan dur que és, no? I veiem nanos que porten anys amb un diagnòstic d'autisme en famílies que fan una gran negació del trastorn, de que no poden acceptar que el nen és autista i busquen i fan un llarg peregrinatge per diferents professionals per veure si aconsegueixen un diagnòstic diferent, no? Todos queremos tener hijos con carrera, y médicos y abogados, o grandes jugadores de fútbol, ¿no? Ahora ya es difícil pensar en que te toque un hijo electricista como para... Me va a costar aceptarlo muchísimo, pero te cuesta aceptarlo a ti y a todo el mundo. A nadie le gusta que le digan algo malo, y menos de cuando tienes niños y son pequeñitos, ¿no? Pero yo, con todo lo que ha vivido Víctor, con todo lo que él se ha esforzado, porque aunque no lo parezca, ellos tienen que esforzarse mucho para ir sobrellevando todo esto, yo ya me conformo. Porque con las esperanzas que me dieron en un principio, nunca pensé que hubiera llegado hasta donde ha llegado, entonces ahora, ¿qué más le voy a pedir? Si ya estoy contenta, ¿no? Él es feliz, pues ya está. Al ser un problema tan greu, apareixen tractaments per tot arreu. Llavors hem de saber quins són els tractaments més adequats. Llavors, una bona manera, diríem, de centrar el tema és basar-nos en l'evidència científica. És veure quins tractaments tenen una certa evidència científica d'efectivitat. Aleshores, queda clar que tot el que són els tractaments psicopedagògics derivats de la psicologia conductual i cognitiva, des d'una perspectiva psicològica, són els més efectius, front a altre tipus de teràpies. I també la teràpia psicofarmacològica sempre que faci falta per millorar certs símptomes secundaris, perquè malauradament tampoc tenim fàrmacs que puguin millorar els símptomes més primaris de l'autisme.
Bueno, aquest és un tema molt polèmic, no? Si entrevisteu a professionals de la corrent cognitiva conductual us diran que l'únic tractament possible és el seu, no? I si entrevisteu a gent de la corrent més psicodinàmica diran que la relació i partir de construir vincles afectius és l'única posició. Entremig hi haurien els que pensen que una mica de tot plegat, no? Jo crec que cap dels dos extrems, però sí que és imprescindible que un nen que no es relaciona pugui establir vincles afectius per poder-se relacionar. Hi ha diferents maneres de treballar, hi ha la vessant més cognitivo-conductual, que treballen més de cara a tenir unes respostes conductuals adaptades, i la vessant més psicodinàmica, que treballem molt a través d'establir i desenvolupar un vincle per tal que els nens tinguin una confiança i que aquesta confiança els permeti sentir-se més tranquils i puguin tenir una regulació de les seves emocions, que en general tenen una gran desregulació. Llavors nosaltres, justament amb activitats com la psicomotricitat, la musicoteràpia, el que treballem molt són els prerequisits de la comunicació a través del vincle amb la persona. I jo crec que la música aporta que els nanos puguin entrar en l'activitat sense tantes defenses com amb altres coses més escolars, on el llenguatge té un pes molt important. Nosaltres podem estar en una sessió de musicoteràpia pràcticament sense parlar, si fa falta. I aquests són nanos on hi ha moltes dificultats en el llenguatge i moltes dificultats en la comunicació. Per tant, des d'un musical, que és a vegades molt més primitiu, molt més a nivell de pell, d'emoció, de sentiment, pots arribar a contactar amb l'altre sense un nivell tan intel·lectual, i per tant et poses al seu nivell i pots arribar a tenir moments com el que et deia abans, de comunicació real, que són molt significatius i jo crec que els ajuden a ells molt a tenir aquesta experiència de comunicació que a vegades des del verbal, des del més escolar, no poden arribar. El caballo es un gran estímulo. Entonces, para cualquier persona que se monte a un caballo, el hecho de que el caballo, un animal tan grande, tan poderoso, lo puedas dirigir con nada, es un animal tan noble, que eso a la vez hace que la persona, para la integración de la persona es bueno, se sube la autoestima, tener conexión con el animal. Es muy curioso que con el niño autista no se siente presa el caballo. Hay una comunicación muy primaria. Digamos que el autista, bueno, y todos los chicos con discapacidad, no tienen ninguna máscara, son tal cual. Entonces hay una conexión con los animales, en concreto con el caballo más, pero hay una conexión porque es muy primario. Es lo que nosotros tenemos, todos lo tenemos, pero con la vida, con los miedos, con no sé qué, con no sé cuánto, se nos ha ido. En cambio ellos no. Ellos son esencia pura. Y el autismo más. O sea, el autista es esencia pura. Entonces hay una conexión con el caballo importante por eso, porque el caballo lo ve de igual a igual, La psicomotricitat és bàsica amb tots els nens autistes petits, perquè ells no tenen una consciència de jo prou clara, hi ha moltes distorsions en la seva percepció com a persones i a través de la psicomotricitat es pot arribar a aquesta integració del jo. Principalment es tracta una mica d'ajudar-los en el desenvolupament integral. Parteix molt de tot el que és el moviment, l'acció i el propi cos, i l'objectiu que té és el de poder ajudar-los a diferenciar-se, sobretot en tot el que és la vessant més corporal, o sigui, en
la construcció de la seva identitat, del seu jo més corporal, per després, a poc, poder anar desenvolupant altres aspectes de la seva personalitat. Jo ara penso en un nano autista que quan tenia 4 o 5 anys va fer un dibuix, en tot cas després us l'ensenyaré, d'ell mateix. Llavors el dibuix és una rodona, separat hi ha un quadrat, separat hi ha 2 rectangles, separats hi ha 2 altres rectangles. És a dir, el seu cos estava com no integrat. Hi ha un gran desmantellament en el nen autista on les percepcions i les sensacions no s'integren. És com que allò que escolta, allò que veu i allò que toca no és el mateix. Todo el mundo procura estar informado del medio ambiente, del agujero de ozono, de las ballenas de aquí, de los tigres de allí y del autismo que te rodea por todas partes, que hay 1 de cada 160 niños es autista y a nadie le interesa. Jo crec que hi ha un mite sobre l'autisme en la societat. Pel·lícules com, per exemple, Rain Man han creat una idea com idealitzada de l'autisme. Els autistes són aquells que no es comuniquen en el món però que són intel·ligentíssims. Això és el que en la societat, que no està directament en el tema i que no ho coneix de molt a prop, sembla que preval. I no és cert, vull dir, aquests són pocs els casos en què hi hagin persones afectades d'autisme que tinguin aquestes capacitats tan especials. Crec que, en general, a la societat se'n sap poc d'autisme. La reacción de Víctor en un momento dado puede parecer de un niño caprichoso y tú no sabes si ese niño es caprichoso o pasa algo. Entonces, ya que no sabes lo que es, o pregunta o no pienses que es un bicho raro o estás en la cola del supermercado y es súper impaciente, lo de las colas lo lleva muy mal. Todos, pero bueno, lo vas conteniendo, con los años se va moderando, pero el otro día se me gira la chica de la caja ya vio que había algo y le dice, toma el huevo de chocolate, que eres muy impaciente, y riéndose con él. Y la señora de delante se gira y dice, sí, vaya impaciente, con esto ya sabía yo lo que hacer. Pues o te callas o le entras al trapo y todos los días discutes con alguien, porque ya no se trata. Le oyes hablar, ves cómo reacciona, ya ves que hay algo. Pregúntame, que te lo voy a decir. Tener un hijo autista pues te cambia la vida, porque lo primero, cuando te dicen que tu hijo es autista, no sabes por dónde cogerlo, crees que has hecho algo mal, que en el embarazo hice algo mal, que no me he cuidado lo suficiente, piensas 1000 cosas. Y a medida que ellos avanzan y van superándolo todo, pues te das cuenta que es lo mejor que te puede pasar en la vida, porque va a estar siempre contigo, porque es cariñoso, bueno, por 1000 cosas.